Molt bon dia a tothom, benvolgut alcalde, presidenta de la Mancomunitat Penedès-Garraf, alcaldes i alcaldesses, director general d'Alimentació de la Generalitat de Catalunya, president del Gremi, senyores i senyors. Per la Diputació de Barcelona, promoure una sèrie de programes, una sèrie d'instruments per fer possible el suport als productes autòctons i el suport, en definitiva, a un nou model de desenvolupament turístic, a un nou model de desenvolupament gastronòmic, és tot un repte. I és tot un repte per diverses qüestions. Nosaltres, com a administració que procura fer diagnosi de la realitat que tenen els 311 municipis de la demarcació, s'adona no només de les potencialitats, sinó sobretot de les oportunitats que encaixen amb les tendències mundials. I a nivell de tendències mundials, nosaltres hem de reflexionar en relació a tot el que correspon a les ciutats saludables. Quan nosaltres parlem de ciutats saludables, estem parlant d'aquelles ciutats que es preocupen per el benestar de les persones. Un país que vol avançar ha d'enorgullir-se dels seus productes, ha d'enorgullir-se del seu paisatge, ha d'enorgullir-se de la seva cultura, i nosaltres, com a territori, som el paisatge, som el que produïm, som el que mengem, som també el que pensem. I tot va interrelacionat. I quan avui fem una mirada potser més filosòfica, més holística, en relació a quins són els territoris que estan prosperant al món perquè tenen una identitat pròpia, perquè són territoris que han sabut preservar allò d'original i de qualitat que tenien i han sabut adaptar-ho a les noves necessitats del segle XXI, veiem que aquests són territoris que han cuidat el seu patrimoni, que han respectat el seu paisatge, que han promocionat els seus productes autòctons, que han tingut la intel·ligència de tot aquest context, tot aquest pòsit cultural, posar-lo al servei de les persones, al servei, en definitiva, de la modernitat. Té molt de sentit, doncs, que avui l'alcalde de Sitges, que és una capitalitat cultural, fem unes jornades gastronòmiques, perquè l'enologia, la gastronomia, són cultura. I són part de la nostra cultura, de la nostra manera de pensar, de la nostra manera de viure, de la nostra manera d'encarar, en definitiva, la vida, i de la nostra manera també de fer-nos atractius envers aquells que ens vulguin visitar, que vulguin compartir les nostres tradicions, els nostres costums, i per tant, crec que té molt de sentit que aquest territori, que és un territori de grans potencialitats, ho dic sempre, pugui fer aquesta connexió. Nosaltres hem presentat aquest mandat de la Diputació de Barcelona amb la paraula connectem. Nosaltres aquest mandat, aquests 4 anys al capdavant de la Diputació de Barcelona, ens hem dedicat a connectar. A connectar el paisatge amb la gastronomia. A connectar les carreteres amb la fibra òptica. A connectar la salut dels ciutadans amb precisament directament l'aire que podem respirar als nostres pobles i a les nostres ciutats. Ens dediquem a connectar. Arribem a aquesta era en la que la connexió és imprescindible, és absolutament necessària. I la connexió, aquesta connectivitat, no només prové de conceptes, sinó que prové també de connectar administracions, entitats, empreses, persones, que en definitiva són expressió de l'enorme potencial del territori que tenim. Per tant, connectar Garraf i Penedès té tot el sentit del món. Té tot el sentit del món. I més quan parlem amb un llenguatge que és molt, molt proper. No? Parlem, l'altre dia érem a Vilanova, amb l'alcaldessa, no? I vèiem també claríssimament, no? Tota la fina
mira, no? Com els diferents productes també doncs, es mostraven, com hi havia una activitat cultural també important i com la indústria volia ser present allà, perquè no podem oblidar la indústria. No? Els territoris que estan creixent interconnecten, connecten totes les vessants de doncs, la capacitat, de la capacitat i de la potencialitat intel·lectual que existeix en un territori. I si nosaltres som capaços, doncs, que aquesta vegueria del Penedès, que jo crec que és molt més que una aspiració política, és una realitat, és un paisatge, és un llenguatge, és una expressió cultural, és una expressió de tradicions, si tot aquest territori és capaç de treballar doncs, en aquesta connectivitat, crec que doncs podreu assolir, sense cap mena de dubte, els objectius que us heu marcat. Aquesta manera de treballar a la Diputació li agrada especialment. La Diputació se sent còmoda en les xarxes. Tenim les xarxes de municipis, les doncs, xarxes de teatres, xarxes de biblioteques. Nosaltres ens sentim còmodes treballant en xarxa. Nosaltres sabem que el treball en xarxa obté molt més resultats que el treball individual i en el moment en què aquest territori entén que cooperant arriba molt més lluny que treballant des de la individualitat, estem, sense cap mena de dubte, ja posant-nos en aquesta era nova del segle XXI. No podem oblidar la tecnologia, també l'hem de connectar aquí. I per tant, la tecnologia serà aquell instrument que ens ha de servir, aquella doncs, eina, per arribar a tots els públics als que nosaltres ens volem adreçar. I també, a través de la tecnologia, podem fer la presa de consciència en relació a, doncs, a la capacitat de cada individu de ser partícip dels projectes que engega el seu territori. Des de la xarxa de productes de la terra, la xarxa de mercats municipals, la xarxa de parcs naturals, tenim el director del Parc del Garraf aquí, que m'ha agradat molt saludar-lo. Fem xarxa. És importantíssim fer xarxa per precisament doncs, tirar endavant a projectes com el que esteu presentant. Res més, dir-vos que m'agrada molt poder-vos acompanyar, que crec que el potencial que tenim és immens, que no només tenim un gran aparador a mostrar, sinó que és un aparador replet de, doncs, d'un contingut importantíssim i que treballant plegats no tinc cap mena de dubte que serem motor de progrés per a aquest país i pels ciutadans i ciutadanes. Res més, moltíssimes gràcies i gràcies per haver pogut assistir i inaugurar aquesta jornada. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies, presidenta de la Diputació, presidenta de la meva comunitat, presidenta del Consell Comarcal, alcaldesses, alcaldes, regidors i regidores, senyors i senyors. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i bon dia, benvinguts i benvingudes a Sitges, benvinguts i benvingudes a aquesta vila marinera, gastronòmica, enoturística, mediterrània, que és una part integrant i que ens sentim molt i molt del Garraf i de la vegueria del Penedès. Sitges avui acull l'acte inaugural d'aquesta primera edició de la Llotja. La Llotja que ha de servir per posar en valor doncs, tots aquests nostres productes autòctons i genuïns de la unitat territorial que conformem les comarques del Garraf i del Penedès. Aquesta iniciativa, com s'ha dit, com ha dit la presidenta, s'afegeix a moltes altres que s'han engegat al llarg dels darrers anys per tal de promoure el nostre ric llegat etnogastronòmic. Un dels exemples més clars són les campanyes de promoció del xató, com és el cas de la ruta del xató, que precisament aquests dies també hem engegat de nou. Aprofitem perquè justament doncs, l'ambaixador de la ruta ahir va aconseguir una nova estrella Michelin, Oriol Castro, i per tant des d'aquí la nostra més sincera felicitació. I a tots els esforços que ha fet tothom i que s'han posat doncs, per difondre també a
part d'aquests productes, o a part del xató, els nostres vins i caves, més enllà de les nostres comarques. I si permeteu, i com que jugo a casa, doncs deixeu que també posi valor al nostre vi més genuí, que és la Malvasia de Sitges. La singularitat de la llotja, voldria ressaltar-ho, és una vocació d'unitat territorial. D'unitat territorial, sens dubte, de les comarques del Penedès i del Garraf, que conformem aquesta regió enogastronòmica amb reconeguts productes autòctons i genuïns. Aquest és un estàndard, que crec que hem de defensar i que hem de defensar plegats, amb bé, evidentment, del territori del Penedès, però també de les respectives destinacions turístiques en l'àmbit d'aquesta marca nostra, que és Costa Barcelona, en el context de la regió euromediterrània. Des del govern que encapçalo a nivell municipal, hem fet una aposta pel turisme de qualitat. I un dels puntals que ens fa característics i que ens distingeix i ens acosta a l'excel·lència és el que avui, el motiu pel qual ens trobem aquí, el que ens aplega el Palau Maricel. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament de Sitges, en particular, hem tirat endavant un pla de qualitat turística amb 37 accions orientades a l'excel·lència. I a més, com sabeu, hem rebut la certificació Biosphere, que ens acredita com una destinació de turisme sostenible. Volem ser el màxim de respectuosos amb un entorn que ens estimem i volem fer estimar tots aquells que ens visiten. I d'aquí ve l'aposta pel quilòmetre zero. I d'aquí ve l'aposta per una cultura enogastronòmica amb segles d'història sorgida de les nostres terres i del nostre mar. És força significatiu justament doncs, que la ponència que obrirem, amb què obrim la primera edició d'aquesta llotja, vagi a càrrec del cuiner del restaurant Sitgetà La Salseta, amb Valentí Moncall, aquí present. Durant anys, ell ha estat un dels principals defensors de les nostres comarques del moviment Slow Food. Amb la seva lluita per preservar les tradicions gastronòmiques locals i la seva acció en favor de la biodiversitat. Slow Food ens hauria de servir com a guia per vestir un turisme del que dèiem, de qualitat i sostenible. Voldria doncs acomiadar aquesta presentació, aquesta benvinguda, amb tres desitjos. El primer, pel nostre territori, pel nostre estimat Penedès. El segon, que l'any vinent i els successius ens tornem a trobar tots plegats fidels d'aquesta filosofia. I el tercer, perquè en cadascuna de les futures edicions de la llotja puguem constatar avenços significatius en el reconeixement internacional de tots aquests productes que ens otorguen tanta i tanta personalitat. Moltíssimes gràcies i benvinguts a Sitges, benvinguts a casa vostra. O sigui, bon dia, benvinguts, moltes gràcies, presidenta, diputats, alcaldes, autoritats. Avui, després d'un any en aquest mateix lloc manifestant la voluntat de la Mancomunitat Penedès Garraf de portar a terme un acte gastronòmic, no sols el gastronòmic, sinó d'unió entre llotja terra mà, avui és una realitat. A l'entrar, deia amb aquells que ens acompanyàveu, és un acte que està fet per les persones que han dut a terme un treball anterior tan important com creure que hi ha oportunitats i les oportunitats posem nosaltres als mitjans. Tal com he posat de manifest la meva disculpa, no passa mai, però quan ets xerraire de mena, quedar-te sense veu quan tens que vindre a fer aquestes jornades és com passar-ho molt malament. Agraeixo moltíssim els micros, de veritat. Però no vull deixar de dir que a tots aquells que vau creure que aquest palau posava a l'entorn idíl·lic, amb aquells que vau creure com la pròpia regidora, l'Aura que va acompanyar, el Mates, aquella bogeria de productors, restauradors, que havia una necessitat i aquesta necessitat està completa. Acabem de posar la primera pedra. Aquí no finalitza, sinó que el treball d'aquesta comunitat de donar aquest servei a totes i cada una de les poblacions és un fet i una realitat. Més enllà, aquesta comunitat va encarregar el que ha fet possible tot plegat, que és la direcció de Nou de Garraf. A tots i cada un dels treballadors, tècnics de tota la comarca, tant per Penedès com a Garraf, l'agraïment
per la feina feta i la meva felicitació.